Avui acollim la més jove de les nostres entrevistades, però amb una trajectòria dilatada i internacional. El seu nom, Teresa Forcades, apareix en portals estrangers on és coneguda per la seva condició de monja, teòloga, però també metgessa. Teresa Forcades, bon dia. Hola, bon dia. Doncs, vostè va néixer el 10 de maig de l'any 1966 a Barcelona i va créixer en el barri de Gràcia. Ens pot parlar una mica de la seva infantesa? Jo crec que potser el que més destacaria era, donat, no?, que com vostè ha dit, després he estat coneguda i ho soc com a monja, i ho soc, doncs potser aquest caràcter una mica anticlerical de la meva família. I anticlerical no vull dir precisament menys a capellans, com se diu de vegades, però sí que jo recordo de la meva infantesa que vaig créixer pensant, en concret de la institució, l'Església Catòlica, que era una mica com la monarquia, o sigui, una institució caduca, que encara hi és i coeteja, però que de fet ja ha acabat la seva missió històrica. I juntament amb això, doncs, destacar potser l'escola on vaig anar, en aquest barri de Gràcia, que es deia Pau Casals, que era una escola assembleària i catalanista, en l'època que encara hi havia Franco, jo quan mor Franco tenia 9 anys, i jo crec que va inspirar també doncs, el que després he intentat ser fidel al llarg de la vida, no? Que és aquesta idea del món no com a unitats disgregades, sinó home, com un tot, no? Com pensar, sense ser un tot totalitari, no? Respectant totes les distincions, però sí com intentant percebre i després actuar d'acord amb aquest lligam que fa que doncs, l'altre no sigui un estranger, un estrany, sinó doncs, un proper. Bé, l'any 92, després de llicenciar-se en Medicina per l'Universitat de Barcelona, vostè es va traslladar als Estats Units i es va especialitzar en Medicina Interna el 95. Però també va obtenir una beca de la Universitat de Harvard i es va graduar en Màster Divinitatis. Doncs, què va passar als Estats Units en aquella època? O sigui, ho diu per això de, no?, com anar orientada a la carrera de Exacte, medicina i eh? després de sobte un fa teologia, no? Sí. Jo també això és molt complex, ara per resumir-ho molt, però sí que recordo la professió aquesta de medicina, aquí en el nostre àmbit, encara diríem que és una professió, ara ja no sé si dir-ho tant, però sí que té una tradició d'humanisme, no? On, per exemple, a l'escola o al Col·legi de Metges de Barcelona, jo sé que hi ha un cercle literari, i hi ha hagut doncs, molt temps un cercle de músics també, com entenent aquesta professió com un lloc on tu pots desplegar tot el potencial humà. Ets metge o metgessa, però a més, doncs, això dinamitza altres aspectes del que en podem dir la vida artística o espiritual. Als Estats Units, l'experiència que vaig tenir va ser una formació molt interessant, però al meu entendre extremadament tècnica. És a dir, que aviat m'adonava que les converses amb els companys era si el catèter l'he posat 2 centímetres endins, en fora, que si he canalitzat la vena, que si no, i això també és emocionant, ets jove i tens ganes de, doncs, també fer servir les mans i aplicar-ho això en plan tècnic, però potser per mi era insuficient. Però clar, amb això no n'hi ha prou per dir com acabo estudiant teologia. I també de forma breu, aquí he de fer referència, ja que he parlat d'aquesta infantesa, doncs el que em va passar als 15 anys. I als 15 anys, de fet, va ser que per primera vegada jo vaig llegir els evangelis. I la impressió que vaig tenir quan vaig acabar va ser d'indignació. Vaig acabar de llegir i vaig dir, jo he perdut 15 anys de la meva vida i ningú no m'ha explicat això, perquè realment havia fet la primera comunió, però quan la vaig fer, el capellà recordo que em va dir, bueno, abans de fer-la, no?, allò, la confessió prèvia, i diu, ara resa un Pare Nostre. I jo li vaig dir, això què és? I això era el dia de la primera comunió. De manera que jo era, en aquest sentit, doncs, no havia tingut cap formació, i aquest va ser doncs, una d'aquestes experiències que les persones podem viure i podem expressar amb dificultat de conversió o com a mínim doncs, de sentir que alguna cosa se't trasbalsa molt fonda. I en el meu cas va ser doncs, això, començar a fer pregària i començar a experimentar que hi havia una dimensió que era possible, doncs, això, pensar en Déu i pensar-lo no com un estrany o com un motor immòbil, no?, que ha fet les coses externes, sinó com un interlocutor real i que ho podia ser per mi. I llavors això s'acompanya de lectures i s'acompanya de desvetllar en mi doncs, tota aquesta dimensió. O sigui que això ja era des dels 15 anys, per tant jo anava fent medicina, però al mateix temps anava com desenvolupant aquest interès pel que seria doncs, la dimensió més espiritual de la persona. Hi va haver un moment en què potser es conjuminen el meu cert desencís amb una part extremadament tècnica de la medicina amb aquest interès creixent. No? I llavors també és molt determinant, de fet, que conegui Elisabet Schussler Fiorenza, que és una teòloga feminista, perquè ella va venir a Barcelona, això devia ser l'any 92, era l'any de les Olimpíades. I va ser convidada per un col·lectiu que es diu Col·lectiu de Dones en l'Església, com a ella, Elisabet Schussler Fiorenza, seria potser la teòloga i biblista catòlica de projecció internacional més important, i sobretot des de l'àmbit feminista, però en general. O sigui,
fins i tot si no tenim en compte la perspectiva feminista, potser no n'hi ha cap altra tan coneguda com ella o tan traduïda. Ella va ser convidada a Barcelona per aquest grup, que es diu Col·lectiu de Dones en l'Església. Evidentment, ella és alemanya, però ensenya a Harvard i parlava en anglès, i la traductora que hi havia era molt bona traductora, però no desconeixia absolutament el llenguatge teològic. Aleshores, això ja passa, a vegades amb traduccions especialitzades. Ella parlava, i per exemple, quan parlava dels pares de l'Església, que és tota una època, la patrística, no?, de l'inici de la teologia, la traductora entenia que parlava dels seus pares. O sigui, que fins a aquest grau de malentesa, de manera que es va trencar la possibilitat de comunicació. Mentre ella llegia de la ponència, l'altra la tenia davant encara, però al moment del diàleg això va ser impossible. Jo estava entre el públic, llavors anava amb altra gent que em van dir per què no vas tu de voluntària per fer la traducció? Jo estava a punt de marxar als Estats Units per la especialitat de medicina. Jo vaig sortir de voluntària, espontània, i de seguida les del col·lectiu m'han dit vine aquí seu, i vaig fer aquesta traducció, diríem, amb èxit. No? Llavors vaig quedar, clar, Elisabet Churchill Fiorenza va quedar molt agraïda perquè no travesses l'Atlàntic, diguéssim, per anar a fer un acte que fracassi, i em va convidar, si jo li vaig explicar, jo ara vinc cap als Estats Units, sóc metgessa i faré l'especialitat, ah, doncs si mai vens a Boston, vine'm a veure. Llavors ara també ho explico una mica ràpid, però jo vaig anar a parar al nord de Nova York, a Buffalo, la frontera amb el Canadà, prop de les Catarates del Niàgara. Ella va venir a la universitat a fer una ponència, jo vaig dormir durant tota la ponència perquè sortia de guàrdia, la vaig anar a saludar al final, i llavors ella em va convidar a participar d'uns diàlegs que feien amb els professors de filosofia i teologia. Jo feia un any que estava fent la residència de medicina i ja estava una mica frustrada d'aquesta part tècnica. I quan vaig poder participar d'aquests debats a la universitat amb ella i aquests professors, clar, se'm va tornar a desvetllar, diguéssim, aquest anhel. Ella la vaig acompanyar a l'aeroport i llavors em vaig preguntar, com que havia dormit tota la ponència, dic, de què devia parlar durant tota la ponència? Era un llibre que es titula Però ella va dir, i és un llibre d'hermenèutica feminista crítica del text bíblic. I jo me'l vaig comprar i em va agradar tant el llibre que el vaig començar a traduir al català. I quan el vaig tenir traduït al cap d'un any, i això mentrestant anava fent la residència de medicina, la vaig trucar i li vaig dir, mira, és que he traduït el teu llibre, i ella, contentíssima, perquè es pensava que l'havia traduït al castellà. Dic, no, el català. Quina il·lusió que l'hagi traduït al català. I dic, i és que m'agradaria, no? Hi ha un parell de coses que m'agradaria comentar amb tu per veure si les he entès bé. Vam quedar, vam estar tot un dematí en un cafè de Boston discutint sobre el llibre, i a la cavall em va dir, escolta, que tu no veig que has entès molt bé i tu per què no estudies teologia? O sigui, que de fet, tot això que us he explicat, però el detonant va ser trobar una persona, i això jo crec que en general és molt important a la vida, no? Trobar persones que creuen en tu i que veuen en tu una possibilitat que tu potser no has vist. No? De fet, vostè li ret homenatge. Eh? Sí. No obstant, això no explica com una jove de 34 anys al final entra al monestir. No, clar, això és un altre capítol. Això és, no, és que... un altre pas. Doncs el fet d'entrar al monestir també, diguéssim, comença amb la meva recerca d'un lloc on poder preparar l'examen final de medicina. Això és una noció que aquí no la tenim tant per la mà perquè tothom coneix el MIR, no? L'examen d'ingrés a l'especialitat mèdica, però a l'estat espanyol costa entrar a l'especialitat, però sortir normalment, a no ser que això hagi canviat ara, no hi ha un examen. Tu, mentre hagis complert els 5 anys de la residència, no hagis matat a ningú, t'hagis portat prou bé, doncs a tu et donen el títol d'especialista. No? En canvi, als Estats Units has de fer un examen que dura 2 dies, té 500 preguntes, una mena d'examen d'estat d'aquells antics. I per preparar aquest examen jo buscava un lloc una mica tranquil. I algú em va dir, ah, els monjos de Montserrat tenen unes cel·les i un lloc que s'hi pot estar bé. Ah, d'acord. Truco, no que ho tenim tot ple, era un mes de juliol, era el juliol del 95. Ho tenim tot ple, però podries anar amb les monges. I jo vaig pensar, no, amb les monges no. I però com que ja era feminista, diguéssim, vaig dir, ara què? Amb les monges no, per què? Perquè seran menys interessants. O sigui, em vaig adonar d'aquestes contradiccions, que són internalitzacions de descrèdits. Llavors, sí, vaig trucar-les per coherència feminista. I em van dir, sí, nosaltres sí que tenim lloc. Vaig pensar, veus, ningú no hi vol anar. I aleshores hi vaig anar. I vaig anar per un mes, jo amb el meu ordinador, els llibres de medicina, per estudiar i preparar l'examen, però, com que ja he parlat d'això dels 15, ara en tenia 34, i per tant jo també pensava participar de la litúrgia, això no és que fos una sorpresa. El que sí va ser una sorpresa és que des de gairebé diria el primer dia, però no de cop, sinó de forma així com subtil, es creava com en mi, o es va començar a obrir en mi com una expectativa, i una expectativa que en principi no era expectativa de ser monja. Expectativa vol dir, potser al principi el nom que li donava era dir, oh, doncs tant que t'ha costat, o la mica que has dubtat, i en canvi veus aquí,
estaràs bé, com la sensació d'això. Però després, no sé com es anava gestant, una tensió interior, no sé posar-hi una altra paraula, que va esclatar com al cap de 3 setmanes, per tant ja només em quedaven pocs dies d'estança en el monestir, amb una mena de com formulació interior, en un moment en què totes les germanes havien... Jo participava, clar, del cor, o sigui, de tota la litúrgia, que són 5 vegades al dia, les laudes, les matines, les vespres, la missa, les completes. Llavors totes les germanes acabant de resar els salms, se'n van, brum, totes cap a dintre, i jo com si aquesta formulació interior fos, t'imagines poder viure així? I llavors jo per primera vegada prenc consciència de dir, però tu què dius? Què és això que, no, que acabes de formular? Viure com? Com viuen? Entrant i sortint del cor... Sí, perdó. No, res, és que volia empalmar amb una altra... Bueno, amb la mateixa idea, doncs, a veure, això no explica tampoc, podria escollir un ordre hospitalari, per exemple. Clar, és que per això, no, l'única manera que tinc d'explicar-ho és aquesta sorpresa biogràfica, perquè si hagués vingut des de la raó, de dir, és que jo hi va haver un moment que vaig dir, què pots fer en la teva vida? I si et fessis monja, no? Llavors aniríem des de la lògica cap a una decisió. Però no, jo diguéssim que anava cap aquí i de sobte vaig tenir aquesta... el que en llenguatge tradicional, però jo li he de donar suport a aquest llenguatge tradicional des de la meva experiència, és una vocació, no? Això que es diu vocació, en llatí vocare és cridar, i realment no és que jo sentís a Déu que deia no? Així en paraules, però a mi em lliga perquè jo, la meva, jo no sé el meu inconscient què feia, i si això algú podria dir que s'estava gestant des de, no ho sé, no em tanco a que sigui possible, però el que està clar és que el meu conscient no anava cap aquí, anava cap aquí, i de sobte em va semblar que hi havia una interpel·lació. Llavors, jo no sé si tenim temps per explicar breument la trampa que els hi vaig fer a les monges, si no és igual. Em sembla que encara sí. Explicar amb altres, amb altres. Em sembla que també ho volen saber. No, perquè, o sigui, jo realment, ara ho diré ràpid, però que el xoc no va ser petit, no? Com de dir, però què estàs dient i què vols dir? Vaig comprar la regla de Sant Benet, a veure com vivien aquestes monges. Vaig trobar que era com una lectura que, saps que passa de vegades, llegeixes un llibre i dius, com si me l'haguessin escrit per mi, no? I altres vegades el mateix potser no. I això anava augmentant la meva tensió interior i era una tensió barreja de fascinació i terror. Perquè, clar, no, ara, 14 anys vista o 16 anys vista, és molt diferent, però en aquell moment era com una, diguéssim, la por de que m'estava perdent el seny, no? Vull dir, que m'havia agafat una mena de crisi, jo què sé, rara, no? Llavors, el que vaig pensar és, bueno, que jo hauria de dir alguna cosa amb alguna, l'abadessa, etc. I mentre jo encara no havia dit res, l'abadessa va ser que em va dir, escolta, voldria parlar amb tu, i em vaig espantar, vaig pensar, ja se m'ha notat, i llavors ell va dir, no, és que jo voldria, m'han dit que ets metgessa americana o que estàs als Estats Units i que fas malalties infeccioses i saps què? Potser abans de marxar tindries temps d'entrar a la comunitat i parlar-nos de la sida. Perquè nosaltres estem a l'any 95, feia 10 anys que el diagnòstic era recent, fa 10 anys va venir el pare Abel, un jesuïta que era metge, bueno, que és metge, a parlar-nos-en, però clar, ha passat 10 anys i tu potser ens pots portar una visió nova, etc. I jo vaig pensar, això és la meva oportunitat, perquè jo ara podré entrar dintre la clausura, no la comunitat, veure les monges en un context que no serà el context aquest formal de la pregària, que no sé què m'ha agafat, i a més, prepararé una trampa. I la trampa era que jo, abans d'anar al monestir, el dia abans, precisament, havia sopat amb un amic meu que es diu Enric Vilà, que després ha estat el president de l'Associació de Gais i Lesbianes Cristians. I llavors no ho era el president perquè l'associació no existia, perquè reunien clandestinament al barri vell, amb un sacerdot, que es diu Miravet, que també és homosexual, i que celebraven unes eucaristies on, almenys les persones homosexuals que hi participaven, podien considerar-se beneïdes per Déu tal com eren i no havien d'amagar una part tan important de la seva identitat. Aleshores, l'Enric m'ho havia estat explicant i em va dir, just aquest any, en un fòrum que es diu Home i Evangeli, que ara es diu Vida i Evangeli, per ser més inclusiu, hem dit per primera vegada que existim, que ens hem atrevit a sortir de l'armari, doncs així ben literalment. I diu, la meitat de les persones, més o menys, o sigui, moltes persones ens han aplaudit, però no tothom, hi ha hagut gent que ha considerat que això era fora de lloc, etc. I ell m'havia explicat això. Llavors jo vaig pensar, home, la sida i l'homosexualitat, evidentment no, és obligatori que es relacionin, però doncs, hi ha una trajectòria, hi ha un context històric que fa possible que jo pugui acabar la meva xerrada a la comunitat de monges dient això mateix, que tinc un amic, que es diu Enric, que m'acaba d'explicar això, i això explicar-ho perquè en el malalt de sida, no? Llavors com ara, però aleshores encara més, sovint coexisteixen 3 nivells de dolor. Un és el dolor físic, evident si hi ha una infecció oportunista. Després podríem parlar d'un nivell de dolor psicològic, perquè moltes vegades, avui ja no és tant el cas, però l'any 95 encara molts familiars rebutjaven la persona per por al contagi i per estigmes d'altre tipus. Dolor psicològic, per tant, però encara un tercer nivell seria dolor espiritual.
I aquest dolor seria específicament quan la teva comunitat de fe, les persones que creuen en el mateix que tu creus, et rebutgen pel fet de ser doncs, qui ets o com ets. Així se parla de vocació social i espiritual, no? Pot existir l'un sense l'altre? Vocació vol dir vocació en el sentit aquest de, no, de la medicina sí, i després. Ja, sí. Bueno, jo ara encara anava per acabar això del rei, m'he allargat, és que faltava l'última part. Ai, sap greu, que m'estic allargant massa amb això, però a mi em sembla que, que després ens ajudarà. Sí. Perquè la cosa va ser jo preparar aquesta trampa. Jo pensava que, diguéssim, amb aquest plantejament, i jo volia acabar amb el tema, diguem, de l'homosexualitat, i la trampa era aquesta, veure davant d'aquest tema què passava, no? I per mi només hi havia tres possibilitats. Una era que de seguida les monges o la comunitat busquessin, per dir-ho així, la línia divisòria moral entre el bé i el mal, i que quedés clar, no?, que aquí hi ha un criteri dogmàtic i que hi ha qui queda a la dreta i qui queda a l'esquerra i tot això. Si feien aquesta resposta, jo pensava aquest cordó umbilical que s'està gestant entre jo i aquestes monges quedarà tallat, no?, perquè això no serà un lloc on jo m'hi pugui sentir bé. Una altra possibilitat que jo considerava doncs, era aquesta com de, saps, fer, com fer anar la banderola, com però d'una manera que a mi no em lligaria com orgànica amb el que jo coneixia durant aquest mes de convivència, que és una actitud aquesta d'advocacia o anar en pro, que en si em sembla la més correcta, però que d'alguna manera no moria resultat postissa pel que jo havia copsat en la comunitat. Dic, i la tercera, que pel que conec de l'Església Catòlica serà la més probable, que és que jo primer he parlat de les proteïnes del virus, he acabat amb l'homosexualitat, i les proteïnes del virus, o sigui, dissimular, no? Passar pel cantó, evitar un tema que doncs, pugui ser problemàtic. Ho vaig fer la conferència, vaig exposar això al final. Primera pregunta, la germana Rosa Maria, que aleshores tenia 92 anys. Escolta, aquest grup que has dit del teu amic, diu, el número 3, no, ara a veure si serà l'1 o el 2. Diu, que són gaires en aquest grup? I jo, no ho sé, perquè jo coneixia el meu amic, però jo no, el grup no el coneixia, en lloc de dir, doncs no ho sé, no, gaires, no molts, ni pocs, no sé, vaig dissimular. Segona pregunta, la germana Regina, que és la que porta la pàgina web del monestir. Que hi ha dones en aquest grup? I jo, tampoc ho sabia, no? Jo conec l'Enric, dic, sí, alguna, no gaire. No sé, vaig dissimular també vilment, perquè saps com allò que l'espai començava a notar. Sí, sí, sí. Tercera pregunta d'una altra germana. I tu has dit que les famílies a vegades, no, perdó, que a les parròquies no poden fer de catequistes i no, tenen por que si diuen que són homosexuals els trauran per... Diu, i les famílies amb els seus pares hi tenen bona relació, aquestes persones? I jo no sabia això. O sigui, que la tercera pregunta, sabeu allò que diu el caçador caçat? Doncs jo és exactament com em vaig sentir, vaig pensar, tu venies aquí de progre, amb el tema homosexualitat, i davant d'aquest tema teòric, potser tens raó que només podia ser A, B o C, però aquí aquestes dones, del tema teòric, n'han prescindit, el que han sentit és que hi ha una gent que pateixen, i ara t'estan fent preguntes per poder posar un rostre humà i pregar millor per aquestes persones. Doncs jo vull aprendre a viure així. I per això llavors vaig ser quan vaig prendre la decisió. I l'endemà vaig cridar jo a la mare abadesa, li vaig dir, ai, sí que estic molt contenta, la xerrada, i dic, no. És una altra cosa, jo et vull demanar per entrar al monestir. I el primer que va fer, ha, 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 et va posar a riure, i dic, ja comencem malament. Diu, perdona, ai, quan els digui. I llavors m'ho va fer explicar, li vaig explicar això que us he explicat, i em diu, ja. Diu, mira, és que aquí a la muntanya Montserrat, saps, entre la boira, i els pics aquests alts, i tot allò, de vegades la gent ve i tenen experiències místiques, i els sembla que tenen una crida de Déu, i jo... Diu, i no dic que això teu, em sembla que és mereixedor de respecte, però és que jo volia entrar ja, o sigui, la beca encara no havia anat a Harvard, però jo volia deixar-ho ja, això. I em va dir, diu, no, mira, aquesta beca tu no la deixis per dos motius. Diu, el primer és aquest que t'he dit, que ara tu has tingut una experiència molt sobtada i a lo millor d'aquí dos mesos dius, però què he fet? I això no és, no? Per tant, aquests dos anys de beca, tu no pateixis, que si la crida que has sentit és de Déu, en dos anys no marxarà. I tu d'aquí dos anys vens. Diu, però un altre motiu és perquè nosaltres aquí 3 quilòmetres tenim els monjos de Montserrat. I els monjos de Montserrat, si els hi entra un jove que té capacitat i ganes d'estudiar, el poden enviar a qualsevol lloc del món per fer els estudis de teologia. Diu, i jo crec, va dir l'abadessa, que nosaltres hauríem de poder fer igual, però per si de cas el bisbe no ho veu, tu hi hauràs estudiat a Harvard la teologia. I vaig pensar, també té raó, no? O sigui que jo vaig marxar. Sí, i llavors abans de marxar va ser quan...
em va dir ella, si vols tornar a entrar a la comunitat i que jo els digui que tu has viscut això, però si vols i si no vols, no. I jo vaig dir que sí, i llavors vaig entrar una vegada més i ja tot és molt diferent l'altra vegada. I clar, com em vaig anar a Harvard, doncs aquests dos anys de teologia, jo pregava cada nit i com que no sabia els noms de les monges, perquè eren 40 de comunitat, ara som 38, vull dir que em sentia ja com enviada per la comunitat. Llavors resava per la del nas gros, per la de les ulleres quadrades, per aquella japeruda, per l'altra, i ja està. I al cap de dos anys, el 97, jo vaig entrar i llavors primer van ser 6 mesos com de, no, de paradís i després, però això, com que no m'ho has preguntat, no cal que t'ho expliqui. No, és que em sembla que hi ha moltes preguntes i el públic em sembla que espera moltes coses. Perquè no sembli que explico una història rosa, no? O sigui, això que us he explicat és tal qual, però no patiu. També va haver-hi dos cèntims, doncs, la desvetllada. Bueno, no, això que abans comentava, que allà fem ceràmica i jo doncs em puc estar 10 hores al dia treballant a l'ordinador, a mi no em fa mal d'esquena. I amb la mateixa postura fent ceràmica era horrorós, al cap de mitja hora ja no... És a dir, que allà no hi havia possibilitat d'activitat intel·lectual. Jo vaig anar primant, em vaig anar posant blanca, i al cap de 2 anys i mig, realment, jo crec que feia patir una mica el meu estat. I llavors l'abadessa em va dir, no, la mestra de novícies em deia, escolta, Teresa, tu t'imagines a tu d'aquí 10 anys fent això mateix que estàs fent ara? I jo, com un nus a l'estómac horrorós, i jo li deia, no, és que no resistiré. I em deia, i doncs? Perquè feia bé la seva feina. O sigui, la seva feina no és, com a mestra de novícia, captar-te. O sigui, realment la regla diu que li posin al davant totes les coses dures, perquè no es tracta de fer ningú infeliç, no? Si no. I llavors em deia, bueno, doncs aquí, què et sembla? I llavors jo li deia, mira, jo veig dues possibilitats. Una és que, ja que jo he vingut aquí fiant-me de Déu, doncs Déu prou poderós per canviar aquesta situació, jo ara realment pateixo, però potser... Això no ha de ser per sempre, jo d'aquí un temps puc fer ceràmica cada dia i sentir-me feliç, com tantes altres que esteu aquí i ho feu, no? Què passa? A veure, si no, he de poder, no? Dic, però una altra possibilitat ja, i és que Déu no em canviï a mi, sinó a vosaltres. I llavors, en aquest monestir, sigui possible exercir una activitat intel·lectual. Sí. I l'assumpte, la mestra em deia, diu, des d'un punt de vista lògic, tens raó, hi ha dues possibilitats, però recorda que nosaltres fa 1.500 anys... Però bueno, llavors va ser el cas que realment va ser possible també fer el doctorat, primer de Medicina i després de Teologia, mentre era al monestir, llavors no, això em va ajudar. Ara passarem a un altre vessant. Uh-huh. Vostè és un personatge mediàtic, no? Uh-huh. Coneguda... Sona molt públic. Malament això, eh? M'ho han dit moltes vegades. Vostè és un personatge i ara... D'una altra manera, mal continua. Ara és el que em toca, ara. No, senzillament. L'any 2006 va publicar un llibre amb el títol Els crímenes de les grans companyies farmacèutiques, no? L'any 2009 va denunciar la gestió que feia l'OMS de la pandèmia de la grip A, així com les pràctiques dels laboratoris farmacèutics. Què la va impulsar a fer aquesta campanya? I ara estic preparant un altre llibre que ha de sortir aquest any. Ens donen les primícies de tot això. No. Bueno, i el fet de ser també... Afegiré una coseta, el fet de ser benedicte la va ajudar a tenir més ressò o al contrari la va perjudicar? O sigui, el primer d'aquest llibre del 2006, jo em vaig quedar parada, que de fet no és un llibre, és un quadern de Cristianisme i Justícia, són 40 pàgines, però això sí, molt denses, amb 84 notes, i la recerca que hi ha darrere doncs és com ha de ser, no? molt exhaustiva. Però el primer ressò sorprenent va ser que aquest llibret va acabar en moltes universitats i es va difondre i citar molt. I aquí doncs, no se sabia que era benedictina, perquè de fet no sé si ho posava la signatura. Però evidentment que el ressò aquest que fa que vostè pugui dir vostè és un personatge mediàtic és per el vídeo. No? I el vídeo jo crec que sí, el fet que surti no només vestida com vaig ara, sinó amb l'hàbit sencer, com anem al monestir, amb l'escapular i demés, fa com, diguem així, la curiositat del xoc o de la novetat, o del, més que novetat, del sorprenent, no? Com una sorpresa, de dir, com és això? Ara jo crec que si realment aquells 50 minuts de vídeo el discurs no fos consistent i després no es demostrés que realment hi havia doncs, fonament amb el que deia, que això potser sí hagués fet una mica de bluff, però després ja no s'hauria mantingut. O sigui que jo crec que el fet que fos benedictina sí ha tingut, em sembla, un paper amb aquesta difusió, però que després doncs, ha sigut, vaja, així ho voldria pensar, la consistència del discurs, el que ha fet que això doncs, encara coegi ara. Ens ha parlat d'un altre llibre que està preparant. Aquest és sobre la medicalització, i això també, així dit molt curtet, és aquesta com tendència social a
permetre que el paradigma mèdic s'estingui a àmbits que pròpiament no són àmbits mèdics o fins ara no ho han estat. I l'exemple que posaré, per exemple, seria això que fins ara se n'ha dit, no és en català gaire normatiu, però l'edat del pavo. No? La joventut, pues, aquests alts i baixos, diguéssim, de la persona que comença a allunyar-se del el niu familiar i s'ha d'enfrontar amb una vida nova i rebota contra els que fins ara ha tingut de referents i no sap qui és i el cos li canvia i té desenganys amorosos i això doncs ja sabem de què va, diríem. Ara bé, avui en dia això es patologitza, és a dir, es fa patològic, i als Estats Units la dada que tinc és que el 45% dels adolescents han pres alguna droga psicoactiva en un moment o altre. Això jo crec que és una aberració. Podríem parlar de la hiperactivitat dels nens, que no dic que no hi hagi nens que tinguin problemes i s'ha de distingir, però una cosa és nens amb problemes i una altra és un 20%. Què ens passa com a societat quan un 20% dels nens prenen uns medicaments que més sabem que tenen efectes a llarg termini, no? I els adolescents. Però aquí, això s'extén a la menopausi, és un tema en el feminisme, la medicalització del part, per exemple, i la medicalització de la menopausa. I una mica, per no allargar-me massa ara, seria com si avui en dia, en general, a la societat, no li permetríem a un capellà o un líder espiritual, tot i que també hi ha molt d'això avui en dia, però que ens digués com hem de viure. No? I en canvi li permetem a un metge, a un sistema sanitari, que ens dicti unes normes que són com si hagués passat que en l'horitzó d'allò que és més valuós hi col·loquéssim el viure més. O sigui, com si un no pogués dir, miri, doncs jo faré això, sé que viure menys, però és igual, perquè és que jo no visc per viure més. No sé si m'estic explicant, sí, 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 eh? Jo visc, per exemple, jo puc tenir una opció de doncs, anar a ajudar amb un lloc de malalties infeccioses, probablement m'estic jugant la meva esperança de vida, és a dir, se m'escurça segur si me'n vaig a segons on, però això per què no puc fer-ho? Doncs com si, d'una forma una mica solapada, en el nostre moment i en la nostra societat, semblés que realment la prioritat sigui evitar el que tu et pugui fer malaltir o posar en risc la teva esperança de vida. No sé si m'estic explicant amb això, que sí. Però a mi em sembla que això és molt important com d'analitzar-ho amb calma i amb exemples perquè doncs, no sigui el cas que estiguem permetent que un pseudovalor, perquè jo crec que el viure més en si és un pseudovalor, no és un valor, depèn de per què vius. Bueno. No, tema escandent, perquè de la mateixa manera vostè també parla de sexualitat i se li atribueix aquest comentari. La sexualitat és fonamental no només per reproduir-se, sinó també per correlacionar-se. Clar. No deixa Sí? Que això aquí no, amb el que normalment se sap de l'Església Catòlica, que diria la procreació, no? És com el... Dit així com vostè l'ha citat, això és d'allò més clàssic perquè sempre la doctrina, diguéssim, catòlica deia, primer, no? Per reproduir-se, però també per correlacionar-se. Però jo crec que aquesta correlació no s'ha de situar en un segon pla i que, per tant, ha de ser possible entendre la sexualitat no com en primer lloc, com per reproduir-se, sinó com, això també és una mica llarg, però jo diria com a tres coses, tres dimensions antropològiques o categories, no? De l'existir humà que nosaltres tenim com a persones i Déu no té, almenys en la imatge de Déu, doncs que entenem en el cristianisme, que serien l'espai, el temps, això són les categories kantianes, filosòfiques, però jo crec que hi hem d'afegir la sexualitat. Espai, temps i sexualitat, no podem concebre la nostra vida sense això, no podem entendre la vida humana. I en canvi, des de l'antropologia teològica es diu que la vida humana, l'ésser humà està fet a imatge de Déu, però Déu no té ni espai, ni temps, ni sexualitat, doncs a veure què juguem, no? És que ho ha fet per complicar-nos la vida, és a dir, ara em situo a la perspectiva creient, que diu existeix Déu, i Déu ens ha fet per amor, i ens ha fet perquè el trobem, que és trobar la nostra felicitat i trobar-nos els uns als altres, i ens ha fet també que les tres coses que Déu no té, nosaltres les tenim, no s'entendria, no? Llavors, ja dic que això, per fer-ho bé, és una mica llarg de desenrotllar, però només oferent a la sexualitat, no? O intento... Espai Déu no en té, però almenys el Déu cristià, que és trinitari, per tant és dinàmic, en una dinàmica interpersonal, hi ha un tu i un jo que s'estimen, i de fet n'hi ha tres, que no hi ha espai, però hi ha reciprocitat. Llavors, l'espai, que nosaltres el podem entendre com allò que ens separa, perquè tu tens el teu espai, vostè té el seu espai, jo tinc el meu espai, i si jo vull el seu espai, vostè ha de marxar, és o no, de la cadira. Doncs hi ha gent que diu, això és motiu de rivalitat, no? Però des del cristianisme podem dir, no, això és condició sine qua non de l'experiència d'amor, perquè vostè em pot cedir la seva cadira, i jo li puc cedir, jo li puc donar alguna cosa perquè tinc quelcom que és meu i que no és seu, no? Per tant, a l'espai com a oportunitat de viure la reciprocitat. El temps, que tampoc existeix en Déu, però en Déu sí que existeix la fidelitat.
I el temps és la nostra oportunitat per viure la fidelitat. Evidentment, també podem viure la infidelitat a les pròpies creences o a les amistats o als amors, però jo crec que la crida és a viure la fidelitat. I la tercera, la sexualitat, en Déu no existeix, però en Déu existeix què? El foc, la passió. No és només reciprocitat, no és només fidelitat. On està el foc? Doncs jo crec que nosaltres tenim sexualitat perquè, si no, és que seria horrorós. Jo crec que el que ens fa sortir de nosaltres, el que ens fa vibrar, el que ens fa patir, el que ens fa pujar i baixar des de l'adolescència, després té a veure amb la sexualitat. I jo crec que per això la tenim, perquè no estiguem adormits. Doncs vostè, de fet, ha escollit la teologia fonamental, no? Sí. I per què no l'exegesi bíblica, és a dir, l'estudi dels textos bíblics i del testamentari? Això jo crec que és per la meva tendència filosòfica o especulativa, no sé com dir-ho, però sí. El que vostè ha anomenat teologia fonamental és com una disciplina de la teologia que és la més fronterera, és la que dialoga amb la ciència, és la que dialoga amb la increença, és la que dialoga amb la filosofia. O sigui, és la germana de la teologia que es diu dogmàtica o sistemàtica. O sigui, hi ha una teologia que diu partim dels dogmes i els desenrotllem amb un llenguatge d'avui. Hi ha una altra teologia que diu partim de les preguntes comunes a la humanitat i aleshores veiem de quina manera des d'aquesta tradició cristiana se'ls dona resposta, però sempre amb diàleg amb les altres disciplines. I jo crec que és per això. Sí. Que m'ha apassionat. No? Sí, vale. Doncs també ha parlat de teologia feminista. Sí. Sí? Sí, en pot parlar? Jo crec que la teologia feminista, a vegades ho he dit així, és com ho crec, que no és un subapartat de la teologia. No? Primer hi ha la teologia, llavors tenim teologia feminista, com, mira, tu pots triar dedicar-te a la feminista o a la masclista. No, no hi ha teologia masclista, és una pseudoteologia, igual que no hi ha filosofia masclista, per què? Perquè és una ideologia en el sentit negatiu de la paraula, no? Tant la filosofia com encara més la teologia, o bé parteix d'aquesta igualtat fonamental, o jo crec que no es mereix aquest nom, perquè no es mereix el nom de pensament, un pensament que és antipensament, no? No sé si m'explico. Sí. Per tant, la teologia jo crec que no és un subapartat, sinó que tota la teologia és feminista, seria com dir teologia antiesclavista. Dius, ah, és que no hi ha una que és esclavista. Doncs no, tornaria a ser una pura ideologia. No? Per tant, jo crec que tota la teologia ha de tenir en el seu lloc central aquesta manera de mirar-nos, barons i dones, que no sigui una manera ni de domini i submissió recíproca, ni de rivalitat en el sentit que dèiem, sinó d'entendre que cada persona és una peça única, una concreció en l'espai i el temps i el sexe, de l'amor i la llibertat absoluts que és Déu. I per tant, una, per dir-ho així, un inèdit de Déu cada persona. I quan desenvolupem aquesta mirada, jo crec que comencem a xocar amb tot el que són estereotips. I què vull dir amb estereotips? Doncs aquells que, en funció del gènere o del sexe, et diuen el que has de fer o et diuen el que no has de fer. Bé, vostè ha parlat d'alliberament, no? És ben bé. Continuem amb el tema més o menys de la teologia i passem a l'espiritualitat. De què s'ha de parlar? De religió, d'espiritualitat? L'espiritualitat només s'entén lligada a un sentiment religiós o existeix allò que algunes persones anomenen una espiritualitat laica? Això és una pregunta molt interessant. Jo potser m'agradaria primer puntualitzar. És obvi que l'espiritualitat, cadascú, o sigui, ningú te l'ha de definir per tu. No? Per tant, hi ha tantes espiritualitats com persones i haurem de deixar que cadascú digui com la viu per saber doncs, quantes espiritualitats hi ha. Ara, el que potser sí que m'agradaria puntualitzar és que està com de moda, o s'ha posat com de moda darrerament, com un contraposar espiritualitat i religió. No? Com si l'espiritualitat fos la part genuïna, no? Autèntica, aquesta on la persona, no sé, es pot expressar amb llibertat aquesta dimensió mística, i la religió, aquesta part com de normes i d'intentar domar, o intentar això, domesticar, no? El geni espiritual de les persones. Jo crec que això, des de la meva experiència monàstica, és, diguéssim, insatisfactòria, aquesta explicació, per una raó molt senzilla, perquè jo no entenc l'espiritualitat sense comunitat. Jo ho he dit al principi, no? Si alguna cosa agraïa també a la meva formació en res teològica o eclesial, era aquesta, haver-me obert els ulls amb l'escola, aquesta Pau Casals i també la meva família, aquest, no sé, és un principi anarquista, no? De tota la humanitat, com fins que tots no siguem lliures, ningú no pot ser lliure. És al contrari del principi capitalista que diu la meva llibertat acaba quan comença la teva, això ho diu jo. Perquè crec que és una noció de llibertat completament això capitalista, falsa en el sentit competitiu, no? Perquè llavors jo què he de desitjar? Que tu en tinguis com menys millor de llibertat, perquè llavors jo en tindré més, no? Això què és? Jo crec que no, que el principi anarquista és més veritat, que diu fins que tots no siguem lliures, jo no podré ser lliure del tot, no?
Ara m'he perdut. Parlàvem de l'espiritualitat laica. No, perquè era la cosa de la religió. Per tant, jo com que no concebo l'espiritualitat sense el vessant comunitari o horitzontal, sense que aquesta espiritualitat em porti a unir-me amb altres, si jo m'uneixo amb altres, bé, hem de quedar amb alguna hora, no?, que ens trobarem, i si quedem amb alguna hora ja tenim una norma. A no ser que ho fem una sola vegada, això no és una norma, però si diem ens trobarem cada dimarts, doncs això deu ser una norma. I si diem ens trobarem en tal lloc i començarem de tal manera, és a dir, que la religió... Després, per mi la pregunta essencial no és si podem tenir espiritualitat sense religió, perquè jo crec que és millor tenir espiritualitat amb religió. Ara, quina religió? Ara, això és la pregunta, quina institució? Jo no estic en contra de la institució, perquè és que... No sé, busca-li un altre nom, però si avui amb tu fer una cosa juntes, doncs, si ho fem un dia no, però si ho fem diversos dies, alguna mena d'institucionalització haurem de tenir, no? O ho hem de normar d'alguna manera. I si a més no som dues, que som quatre, i si som 20, i si som 300. Per tant, la pregunta per mi és falsa, de si ens podem alliberar de la religió entesa així, com a institucionalització de l'espiritualitat indomable, diguéssim, sinó que l'espiritualitat no pateixis, que segueix sent indomable, sempre ho serà, però si ho volem celebrar junts, haurem d'institucionalitzar alguna cosa, per mínima que sigui, i aquí ve la pregunta fonamental, quina institució? I què és el que en aquesta institució ofega l'esperit? I què és el que potencia l'esperit? I aquesta per mi és la pregunta que amb els escrits teològics intento aprofundir. Doncs parlem del lloc de la dona dins de l'Església. Hi ha un lloc per les dones a l'Església? Jo espero que n'hi hagi tants com dones. No, vull dir, altra vegada com fugint del lloc. Sí. El que és obvi és que és una de les assignatures pendents, ara sí, de la institució a la qual pertanyo, que és l'Església Catòlica, i que jo crec que té com assignatura pendent o com prioritat o com urgència, jo veuria, per una banda, la desclericalització. O sigui, el clericalisme entès com aquest situar la persona que en diem sacerdot o que està ordenada, o sigui, una cosa contra, si llegeixes el Nou Testament amb uns ulls doncs, que una mica intentin allunyar-se d'aquestes praxis tradicionals, i la Carta als Hebreus, per exemple, sembla que allò són una sèrie de textos que precisament volien allunyar-se, i així és com els ha llegit les esglésies protestants, d'aquesta distinció de persones, o de, millor dit, distinció de proximitat a Déu per... algun tipus de castes, o sigui, tu dius, aquí hi ha Déu, aquí els sacerdots i aquí el poble. No, això és el que la Carta als Hebreus diu, això és un esquema fals, això és un esquema anticristià. L'esquema cristià és, aquí hi ha Déu, tampoc, aquí hi ha Déu, a baix de tot, a sota de tot, i en els més pobres, els més desclassats, els més descastats, els més que semblen menyspreats, com més això, més Déu hi ha, i no en una classe, diguéssim, sacerdotal. Això no vol dir que jo... Això es pot debatre més, però en principi no vol dir una postura en contra de que existeixi el sacerdoci. Però una cosa és que existeixi i una altra és que muntem l'església piramidal en funció d'aquests ritus ordenats o no. Jo crec que això és una càrrega que tenim ara a l'Església Catòlica i que doncs ja està començant a desmantellar-se aquest sistema, però és un problema. I unit amb això, perquè com m'has preguntat pel paper de les dones, òbviament, quan tenim aquest sistema piramidal instituït, si a sobre dius, i en aquest sistema piramidal s'hi accedeix per l'ordenació, hi ha un grup, en aquest cas les dones, que estan, però històricament també els esclaus, o sigui, no només, que no hi poden accedir, llavors, clar, encara es converteix la tensió interna en més forta, no? Jo crec que això és una assignatura, com dic, urgent i pendent, i que doncs, els qui ens considerem membres d'aquesta institució doncs, ens toca treballar per això, i els qui no, doncs també s'hi poden. No obstant, no m'ha quedat del tot clar. Si el lloc que ha de tenir la dona dins de l'Església ha de passar pel sacerdoci. No, en absolut, però una cosa és que no passi pel sacerdoci i una altra és que no tingui conseqüències el fet que s'estructuri l'església piramidal i que d'aquesta piràmide s'excloguin les dones en funció de que no es puguin ordenar. No? I això fa que avui en dia la presa de decisions dintre de l'Església Catòlica doncs no hi participin les dones. Per què? Perquè els òrgans decisoris són uns òrgans constituïts per persones ordenades, que són barons. Bé, i clar, ja s'entén, no? Però jo entenc que des d'aquesta lectura dels evangelis que em van impactar als 15 anys, doncs això no és el que reflecteixen aquests textos, sinó que hi ha una praxi que ens donaria per fer el que exactament hem fet l'Església Quàquera, per exemple, no? La Societat dels Amics. Jo quan vaig fer aquest llibre sobre la teologia feminista en la història, que és molt breu i per tant hi ha un capítol molt breu sobre els quàquers, però vaig estar emocionada jo d'estudiar la història dels quàquers, perquè si no sempre em trobava que hi ha gent que diu, clar, perquè això es pot dir al segle XXI, però al segle XVI no, doncs mira,
El 17 deien exactament el mateix i no només ho deien, ho feien. Ho feien i ho van portar en praxis amb unes esglésies cristianes que encara tenen continuïtat avui, que són els quàquers, no? Però si podien els quàquers, no tenim excusa. Doncs no se sent una mica sola, un tipus de Don Quixot en femenil, lluitant per un cantó en església, potser una mica misògin, i per l'altre cantó... No, una mica no, ja ho pot dir clarament. Sí? Sí, doncs sí. Misògin. Misoginíssim. Com a estructura, sí, clarament. Sí, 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 i de l'altre cantó, en la societat descristianitzada. Uh-huh. Per tant, com se situeix, com clar, la seva lluita, com va? Que des d'un punt de vista teòric, no, es pot dibuixar aquest perfil i llavors, clar, la solitud o no passa per qui tinc al costat. No? O sigui, si jo a la meva comunitat no trobé ressò, diguéssim, i trobo ressò variat, o sigui, no és que totes anem a la una, cadascuna té el seu cap i el seu cor i pensa i sent de forma distinta, però jo crec que en la meva comunitat més aviat hi trobo suport, per això que he anat dient al llarg d'aquesta entrevista o la manera com soc, que no vol dir, això va ser molt interessant quan hi va haver lo del debat de l'avortament, per exemple. Jo estava a Berlín, i havia fet aquell article i vaig parlar a la televisió, llavors hi va haver una denúncia meva a Roma, i en aquesta denúncia doncs, va arribar una carta a l'abadesa dient que havia de fer-me retractar, no? Vaja, que m'havia de retractar. Llavors ella m'ho va enviar a mi i aleshores jo li vaig dir, home, però ara diu, pensa tu a veure què vols fer, no? Jo m'ho vaig pensar, però vaig dir, ara m'ho pensaré, però jo suposo que de cap manera no voldràs que digui una cosa que no penso, perquè clar, això va en contra de tots els principis ètics. Bé, doncs jo vaig redactar una carta com de resposta, que no era una retractació sinó un aclariment, perquè jo, si hagués pensat en un principi que la meva postura anava en contra del que entenc que és la teologia cristiana, doncs home, jo ja o no l'hagués formulat o hagués dit, doncs ho sento per coherència, jo me n'he d'anar, no? Per tant, jo entenia que la meva postura no va en contra del que jo entenc que és el cristianisme i els principis també de la meva institució. Per tant, jo vaig intentar explicar per què creia que no. I aquesta carta, jo estava a Berlín, la meva comunitat, clar, jo la vaig donar primer a la meva comunitat, dic, a veure vosaltres, perquè viure en comú, seriosament, també vol dir, no?, que tu les teves opcions saps que afecten a moltes altres persones i et permets que també altres persones tinguin alguna cosa a dir. Doncs bé, elles se la van llegir i la mare abadessa després em va contestar i diu, mira, gairebé ningú no està d'acord. O no ho entenen? Diu, la meitat no ho entenen. Diu, no sé pas què diu. Diu, i l'altra meitat no estan d'acord. Diu, però totes hem estat d'acord que tu i totes a l'Església hem de poder dir el que pensem. I per tant, endavant amb aquesta carta. Això per mi és, sí, és perquè no em sento sola. No perquè tothom al meu voltant pensa igual, sinó perquè estic convivint amb persones, també podria dir això de la meva família, que tampoc segueixen sent anticlericals, diguéssim, però diuen, però home, evidentment que nosaltres volem que tu facis el que creus que has de fer, i això és el que jo crec que em dona aquest espai des d'on jo puc fer el que estic fent ara. Doncs, potser per acabar, si li deixo triar un lema de vida seu, quin seria? El que tinc a l'anell, ara li podria deixar llegir, però... A veure, és que no sé si ho podré llegir. Sí? Ah, bueno. M'ajudarà, m'ajudarà. Bueno, potser... No, és que no m'hi veig. És que això... Ah, no? No, no m'hi veig. Ah. M'ho pot dir. Li dic. Aquí. Sisplau. A l'anell, o sigui... Nosaltres... No volia posar-la en un compromís. Sí. No. Nosaltres, al fer la professió, ens demanen això, no? que triem sí? un lema. Sí, en diem divisa, i llavors, d'una forma breu, això es condensa i es posa aquí a l'anell, diguéssim. I aquí a l'anell s'hi pot llegir un manament nou. I això fa referència a l'Evangeli de Joan, concretament és Joan 13:34, el capítol 13, verset 34, on Jesús ha fet el rentament dels peus. Ell, que se suposa que és el líder, el que va davant, doncs ha fet la feina de l'esclau, s'ha posat a rentar els peus als deixebles. I quan acaba diu, ho heu entès això? I tots no ho han entès gaire, encara seguim sense entendre-ho. Però llavors els hi diu, us dono un manament nou, que us estimeu els uns als altres tal com jo us he estimat. I és així com, no? Com aquest entendre que l'amor és doncs, aquest servei lliure, no un servei de servilisme o de dir em sacrifico per tothom, no, home, no, que jo t'ho demostro precisament fent allò que, en principi, si no t'estimés, no et voldria fer mai. Bé, jo crec que ho podem donar per acabat, i que estem en els temps. Doncs, moltes gràcies. Doncs gràcies.